Vostè com a nen, com el dia a dia, com el vivia durant la guerra? Més enllà d'anar a l'escola, Oh, què escola feia? malament, perquè ja he dit que el Digui més enllà. 37, sí, 37, el 38 jo vaig començar a jugar al carrer Balmes, ja em vaig enamorar d'una nena que venia de Bilbao, potser perquè era de Bilbao, sovint perquè era exòtica, eh? Tant que parlar castellà era exòtic, i l'exotisme sempre agrada. I què feien els dies de cada dia? I allà jugava al carrer, amb els nens, amb en Parés, amb el que es mor ja, Joan Parés, recordo, un que es diu Verdaguer, que estava als porters de Can Coma, que també és mort, se'ls va deia són morts. I una nena, no és que vivia en una torre requisada, els seus pares eren, sí que eren venint de capitans, i els havien donat una torre allà al capdavall del carrer Balmes, torre molt gran, i allà hi havia dues nenes. I una que jo tenia 13 anys, i en tenia 12, és el primer enamorament que jo sabia, eh? Que ho sabia jo i ella. Vull dir, perquè altres que he tingut han sigut platònics totalment sense saber-ho. Aquest vam arribar a ser, no sé que em deien els amics que ho veien, i ja se'l havia plorat i tot, perquè semblava com si fos una cosa que no entens, oi? Sí, però estava una mica enamorat. I va, al final va desaparèixer. Perquè al final de la guerra se'n van a França, que va parar. I va desaparèixer. Era més atrevida jo que ell, però poca cosa, va, un enamorament de criatures, que era més atrevida si de dir ella que jo. Perquè això que vivia el laïcisme, però encara tenia una mena de respecte a la dona. Va canviar molt la moral. El parlar molt. Jo, el meu pare també era purità. Purità, una mica de costums, també era de menjar, no fumava, no bevia, una mica de purità. Era allò a l'escola naturalista que havia ensenyat a l'Enciclopèdia Popular, a la meva mare, això ho dic jo. I després, tampoc a casa no sentia parlar cap paraula dolenta, de la teva ajuda, vull dir, cap renec. A casa no n'hi havia ni collons, per exemple, a casa no es deien. Era una vida una mica obligada, que també pot ser bona, però també cohibeix, també pot ser repressiva una mica. El puritanisme, sí que potser jo estic reprimit per altres coses, però potser una mica el puritanisme, el meu pare, que és una puritana, puritana em vol parlar. Jo sí que pel carrer, després a l'escola es parlava molt malament, es renegava, i paraules no, això, però, del sexe, doncs, eren bastant abundants. I al final, jo em deixo esportar una mica, si un dia vaig d'algun rec, suposem, i alguna veïna que ho va saber, o alguna persona, o els pares, que em van renyar bastant fort, perquè era renec, oi? Déu, diguem-ho així. I després, em penso que va ser l'últim. Em van renyar, i ja no n'he dit mai més, i m'ha ajudat i m'ha mantingut així. Bueno, meu pare podríem dir que era un noucentista, eh? O sigui, normes, era així també. Si l'havies de caracteritzar, era la seva mentalitat, la seva actuació, era noucentista. Al principi de la guerra, quan es parlava de revolució, vostè entenia en aquella època de què era la revolució? No gaire, no. Si això és la de pensar-ho, però perquè ja, com que no són fets, sinó el Ja. pensament... I en No, aquest... no, el tanto. Jo, per exemple, a casa tenia ben posat, teníem el menjador, però teníem una cuina que també podíem menjar, prou gran, a la cuina també, sobretot els sopars els fèiem a la cuina. I tenim una porta gran, i si havia posat un plano, un mapa d'Espanya, i amb banderetes anava al front. Quan les coses van anar tan malament, segur que ho vaig abandonar. Va, jo desitjava que guanyés la República. Sentiment, eh? A casa no eren gaire afectats d'església. Una mica, la meva mare va anar a missa i més afectada de les prèdiques. Però a casa vam resar el rosari durant la guerra. I abans no, i després es va anar perdent. Ara, el rosari fa dormir, oi? Fa de mig adormits, eh? Jo personalment no sentia la religió. Cap al final, al costat de casa hi havia un capellà d'aquests amagats, que després anàvem a misses clandestines al costat de casa, al pis del costat, i anàvem a unes misses cap al final i anàvem, eh? I anàvem.
però jo el laïcisme jo m'hi trobava bé. Ara després, a Manlleu, al revés, allà em van aixecar. Els fets de maig del 37 a Torelló, vostè el recorda com els va viure? Sí, sí, bastant, perquè els de la FAI, ja que ja els havien vist desfet, fregut a tot l'ambient de Barcelona, i aquests que anaven a matar, perquè més o menys coneguts, hi havia uns que els matadors, el cotxe fantasma, que eren 6 o 8, ja més o menys eren coneguts i se sabien. Doncs aquests els hi van donar col·locacions, fàbriques, així. I ara torno una mica enrere. El dia dels Reis de l'any 37, l'Ajuntament va ocupar Camparrella, van fer parc públic. I va ser una festa. Sé que aquests, precisament aquests que anaven a matar, els van posar uns uniformes, se'n van com ordenances, Si és un botó, i galons, i coses així. Bueno, els més destacats, la gent més baixa de la PAI, es van posar galons. I van fer un... Ja vaig estar també aquí a Camparrella, aquí al costat, però aquell era més vau cara que hi ha el cap i m'ho ha abandonat. Aquell d'aigua que em feia molt efecte. Estava molt bé, el parc aquest. El van donar al poble, està bé. I ho van fer el dia dels Reis de l'any, al començament, i el dia de l'infant, nen. I al camp de tenis hi van fer discursos. Un que va parlar, un que recordo, va parlar més d'un, que es deia Adrià. Adrià Tres Serres. Sí, aquest. Que ja li faltava una mà. Aquest, durant la guerra, feia les crides, era el nunci. Abans eren guiteres, em penso, però aquest en sabia, parlava clar i català. Aquest, l'Adrià, anava a França. I aquest ens és un dels que va parlar i tenia més aviat, tenia bona veu i tenia poder uns trots d'orador, una miqueta. O sigui, aquell dia és un dels que recordo que va parlar i d'altres, però els altres no els recordo. Recordo aquest. Doncs aquests de la FAI, els més dolents, ja, els que mataven, doncs aquests penso que els van situar en feines, en fàbriques, a fer alguna cosa, així, però ja. I després, el 6 de maig, va arribar a Torelló, una cridòria, jo em llevo, el matí, a les 8 havia d'anar al col·legi. A les 7, a les 8 potser entrava, perquè tot ho fèiem d'hora, que era, potser a les 8. Sento una cridòria que s'obria al carrer. Ja, bueno, ja em veia les cridòries, ja em treien. Agafo la cartera i me'n vaig al carrer. I quan vaig veure que hi havia moviment al carrer, vaig deixar la cartera a casa d'alguns coneguts, o que és el meu oncle que tenia un taller, i a darrere, i bueno, a les dones que m'han protestat a l'església, em sembla que la quadrigien un que es deia Picanyola, la dona d'un amic meu, bueno, un del meu edat, que anava al col·legi més o menys, i que em sembla que és Picanyola de Sant Fortià, d'allà, la cooperativa. Em sembla que és la que ho liderava. Bueno, i era d'esquerres, una dona d'esquerres, i obrera. Bueno, van començar dones, i jo em vaig afegir amb una colla que vam anar a Manlleu. Dones i nens. Un grup de 20, per exemple. Si hi havia, posem 12 dones i 5 o 6 nens. I vam anar, ens van rebre a Can Puget, l'Ajuntament de Manlleu. És que allà ja hi havia els socialistes. Perquè Manlleu sempre ha estat més socialista per mi que Torelló. Torelló és més anarquista i més individualista que Manlleu. I, bueno, això jo podria fer una mica d'explicació personal. Bueno. Allà ja hi eren. I aquí van demanar ajuda, perquè aquí deien... Va començar que no volien rebre el pa d'una persona, això era un de la FAI que treballava. En aquell cas venia pa, despatxava pa. I sé que va començar, va dir, això ja no hi era, van dir que no volia rebre pa de mans sense brutes de sang. Més o menys, oi? Almenys una cosa que deia. Ja no ho he vist, però es deia. Bueno, i vaig anar amb aquestes dones, vam anar a Manlleu. Ens van rebre a Manlleu, l'Ajuntament de Manlleu, del Saló de Manlleu. I bueno, ens van dir que ja vindran ajuda. Després, bueno, un cop satisfets, el grup que érem, vam tornar a Torelló. Quan vam arribar, ja ens van dir, ja ven els guàrdies i això. I quan vam arribar a Torelló, si posem això, que vaig arribar cap a la una o quarts d'una, a peu, anar a peu i tornar a peu. Doncs arribem a Torelló i ja estava, el poble ja estava ocupat per guàrdies de sal. Jo, de dret, on hi havia... I jo vaig venir a parar, almenys, jo, aquí a Calfeiner. I a Calfeiner em vaig estirar al costat d'uns guàrdies de sal, amb el fusell apuntant, i buscaven a dintre amb un que li deien el Terror. Un que li deien, no sé el nom,
una persona baixeta, anava amb ulleres negres, que era conegut, i que era el vint col·locat, eren d'aquests de la FAI, col·locats en una indústria, que treballava a Cal Feiner. I estava amagat a Cal Feiner, a dintre, i baix. I, bueno, van entrar a dintre, pistola en mà, jo amb els... uns quants guàrdies de terra estirats, amb el fusell apuntant, i els tirat al costat d'un d'ells. I al final, va costar estona, mitja hora o tres quarts, s'han tirat pel canal, i podria sortir per allà a Can Terrés, i van ser on. I, però al final el van trobar, amagat, amagat per dintre la fava, amb algun racó, i va sortir emmanillat, i el van portar, i després van anar cap al comitè. I jo després anava cap a darrere d'ells, cap al comitè. Quan vaig arribar allà al pont, allà hi havia gent d'altre cantó, amb una dona de Torelló, li va obrir... No, vaig veure un que li havia matat el pare, que li va declarar un cop de puny, de la Pai. Això era un roca que jo, uns seus nebots, eren amics meus a l'època, que es deien Coromines, que es deien dos germans Coromines. No sé si heu tingut contactes. Dos germans Coromines. Aquests, jo anava a col·legi, des dels que m'havia fet amic. Eren nebots d'aquest. Però bé, aquest, un punt li vam donar un cop de puny, que és aquí, sota. Però era un que li havien matat el pare. I una altra, una dona, que no l'havien matat ningú, exactament, els hi va una ampolla de vidre, li va fer el cap. Sí, i aquest, això va ser del pitjor que va rebre aquest. I quan van ser davant de casa al carrer Balmes, jo també estava a tocar, aquest cas era un que li deien en Roca, que era dels que tenia més mal nom. I allà, com que la gent el volien linxar, jo no, jo sempre a davant, però passiu, espectador, com allò d'algun desgràs, espectador. I allà davant de casa que van tirar trets en l'aire, allà al carrer Balmes, per apartar la gent, trets en l'aire. Amb aquest ja anava ja mica trotinat, que havia rebut, ja que havia vingut d'ajudar a caminar i tot, em penso, i va entrar al comitè i ja va estar. I aquest home, diuen, va morir al cap de poc. Penso conseqüències d'aquest linxament, sobretot l'ampolla que li van esbarrar al cap. Sí, possiblement, perquè l'altre, un cop de puny es pot aguantar amb una ampolla al cap, que és diferent. No, no... Ja es va continuar visquent a Torelló, sí, no? Sí, em sembla que sí. No puc, no tinc la seguretat, però jo crec que sí. Més aviat devien ser aquests que van... Aquests que volien linxar eren els coneguts per anar a matar. Els que anaven amb el cotxe fantasma. Al vespre, també, després vam sortir a la canalla, diguem-ho així, i vam anar a la placeta de Sant Fortià, que diuen ara, en aquell temps, es van de Camp Vives. Allà hi havia un fortí. Allà hi tenien aquests, els matadors, diguem-ho, si s'ha dit un nom, no sé com es pot dir. Allà hi feien guàrdia. Tenien com una guàrdia, una reserva. I allà, quan venien de col·legi, tenien unes pissarres que posaven i feien algun ninot, el que no sigui això, no? I posaven com si el pengessin o coses així, I ho feien, i uns altres, com venien de col·legi, anàvem a casa, ho veia, això. Allò després ho vam anar, la canalla ens van donar una viga, i nens, nens joves, nanos, sovint de 14 en avall, amunt i avall, amb una viga, ho van destruir. Ara allò era maó, sorra i maó, i no tenia fonaments. No va costar molt destruir-ho, però es va destruir. Una vegada destruït, els de Camp Vives, els del cafè, ens van donar beguda. Doncs a tothom invitat. Va canviar molt la situació després d'aquests fets, al poble? Això ho tinc de pensar, això. Que els fets són més vistosos i, en canvi, les situacions, no. Sí, va desaparèixer una mica la por aquesta de ser mort i això, en aquest sentit. Després es va parlar de xeques i algun, es deia que algú hi havia anat, algú de Torelló. Això era del tipus comunista. Els comunistes ho feien d'una altra manera. La vida es va normalitzar. És que abans l'Ajuntament no pintava res. I els Mossos d'Esquadra tampoc. O sigui, van desaparèixer tot. Però després, home, tot va ser més normal, La vida, ara hauria de fer una miqueta de memòria, i no la tinc clara, precisament perquè entrem en normalitat, És més recordar els fets extraordinaris que no pas la normalitat. Doncs estàvem fent normalitat, en el col·legi, el que deia, van venir els soldats, la divisió aquella,
l'exempció del 27, els que van ser la bossa de Bielsa, van tornar, després els internacionals van vics, és una altra cosa. Recorda quan van matar en Rosanes? Sí, Rosanes sí, també el recordo. Rosanes era un home, com diem, era de la FAI, però una mena de persona venerable dins l'ambient. Va anar pel Puig de Terrades, hi havia un pas del Puig de Terrades que anava cap allà al final, diguem, abans entenc, al final, allà un col·legi. Anava cap allà, cap aquella banda de la cooperativa, i es dirigia per allà, per un lloc una mica de camps, perquè hi havia camps, eh? El Puig de Terrades i camps. I em sembla que per allà, abans d'arribar a les cases, hi havia un soldat que venia del front, que va arribar amb una moto. Però allò, deia que havia arribat amb moto, era un oficial o un suboficial, era una persona mobilitzada, eh? I va arribar expressament i va ser un atemptat. Pistola amb màliber, que l'han tret, el va matar. I em sembla que per allà, la zona del Puig de Terrades, el que és ara és carrer Diputació, per allà, aquella banda. I jo, el que vaig sentir-ho, vaig veure, i el que vaig fer és anar aquí a Camparrella, el vaig veure, cos present aquí a Camparrella. No, el van portar aquí a Camparrella, va estar exposat, el que és, i la gent ho sentia, eh? Semblava, la gent, afecta, casa, amb la mort, com a mort, ho sentia, es pot sentir. Però vull dir, els que estaven sensibles amb l'anarquisme, amb la revolució, això, ho sentien perquè eren aquells, era un home de tota la vida. Ara, aquí la versió també, aquesta ja, això, no ho sents a dir. Semblava que aquest que li va tirar el tret, que era un atemptat, una persona que va venir al front i ho pertanyia a l'exèrcit republicà, em sembla que era fill d'un guàrdia civil. No, d'un mosso d'esquadra que els de la FAI l'havien matat. I em sembla que relacionaven aquesta mort, i per això el fill culpava en aquest, hi va haver un de la FAI a Barcelona amb algun atemptat, amb algun fet d'així de terror, això, va, es havia amagat. I crec que els de Torelló el van protegir, Sant Vicenç, deien. I els Mossos d'Esquadra de Torelló van descobrir-lo. I va haver algunes detencions. I després es deien, aquest caporal o el que fos, de Mossos d'Esquadra, havia detingut alguns de la FAI, que potser ser en Rosanes, possiblement, que no ho sé. Després ell li feia, el fill el feia culpable de la mort del seu pare. Però això són violacions, oi? Dels refugiats de guerra que van venir. Els refugiats eren molt de Santander. Bueno, els primers que van arribar, que recordo, eren de Màlaga. Quan hi va haver la presa de Màlaga, va arribar alguns, gitanos, però aquests no van venir gaire organitzats. Una vegada van fer una associació de nens, però aquests tampoc eren refugiats. Que eren nens de Valladolid, però havien quedat a Madrid, i van venir a fer una associació de Torelló, nens joves de 15 anys, així. Però havien quedat en la zona nacional, però estaven a la zona republicana, van venir aquí, a fer una associació. Després, ara, aquí, quan van venir, quan va caure el nord d'Espanya, i van venir de Bilbao i molts de Santander. En general, eren una mica mal vistos. I es consideraven bruts, endarrerits, el que passa sempre dels immigrants, oi? Com si ara fossin mores, oi? Diguem-ho així, oi? Cosa que pots fer, per entendre una mica. I eren una mica mal vistos en aquest sentit, eh? Home, és que de costums va venir gent solament de capes socials baixes i tenia uns costums una mica, bueno, baixos també, oi? Es mocaven sense terra, sí, amb els bans, suposem, eh? Però que no ho feien tots. Hi havia un que es diuen la Beta, que encara hi ha a Torelló. Una família que es diuen la Beta. Aquests encara es van quedar. És l'única família que conec de Santander que es va quedar a viure a Torelló. Hi havia una que es deia Maruca, bastant vistosa, i dos nois, un que va perdre la mà, i un que es deia Crimito, que era un bon biciclista. Bueno, aquests es van integrar al poble amb els anys, eh? Doncs aquests, vam ser, hi havia aquestes nenes que em vaig enamorar, aquests eren de Bilbao, però el seu pare era capità, i vivien en una torre. I ens eren també a part, no eren de la colla, grossa, eh? Vostè recorda durant la guerra haver passat gana o alguna mancança d'algun... Tot el que vulgui, però sí, gana. Per això, tot i vam passar gana, com és que fos feliç? Perquè ara perd el temps, ja. Perd el temps, sobretot, amb el sentit escolar, eh? En aquest sentit, pel sentit escolar, perds de 3 anys.
I això és greu, eh? Això ja no s'atrava mai més, en certa manera. Si hagués començat el batxillerat, sovint que ho hauria salvat tot. Però no començar el batxillerat, tot l'altre problemes. I amb això de gana o faltar? Sí, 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 gana, gana, gana. Sí, gana, no sé. Ja ens vam quedar econòmicament molt malament. I el meu pare li va posar el jornal de manobra, igualat per baix, que era una forma de comunisme una mica especial. Jo dic igualat per dalt i igualat per baix. Bueno, però en casa, si hi havia, és que tenia alguns estalvis, a la guerra es van haver d'anar gastant. Perquè ja després érem sis, perquè el meu altre havia vingut a parar a casa. I érem sis. I el meu pare s'ha guanyat 10 pessetes, sembla, eh? I, per tant, molt just, eh? Però, bueno, anàvem per pagès a buscar coses, anàvem sempre els diumenges, havíem de sortir d'una casa a l'altra, havíem de refugar un pilot de patates, i el que es pogués, en aquest sentit, eh? Anàvem amb els meus oncles, també. Home, la gana va anar venint, segurament. Amb el temps, més. Doncs, no, volia dir, perquè parlant de refugiats. La meva mare, precisament per fer algun diner, va anar a treballar els cosidors, uns cosidors populars que hi havia, que és on les arts la llissa. Allà abans, no sé què hi havia hagut, d'en la llissa, hi havia un local gran allà, i allà feien camises, i més o menys, bé, són camises, però uniformes o vestiments per soldats. Pensava que les que manaven, sé que uns deia Camporbí i una altra Vinyeta. Les dues dones que manaven. I allà la meva mare hi va anar a posar una temporada, no sé, uns quants mesos. I allà hi va conèixer unes senyores que venien, que eren gent refugiats, de Molina de Aragón, província de Guadalajara. Ells no van venir a la colla, eh? En una casa a part, eh? Va venir. Però aquests es preguien una família que eren republicans en el seu poble, significats, i eren gent de carrera. O sigui que hi havia un farmacèutic, parlàvem d'un farmacèutic i un veterinari, eren gent en carrera. I aquestes dones els hi van matar els homes, eh? Com que aquí van matar, però la banda de Franco s'ha vist després, que no ho sabien al principi, però després ho he sabut per gent d'allà, que també van matar molt, doncs allà els hi van matar aquests homes. I després aquestes dones van venir cap a Barcelona i van venir per a Torelló, perquè no vam saber per què. I aquí aquestes dones, les dues dones d'edat, que tenien 60 anys en aquella època o així, van morir de gana. De gana. I una dona jove, que com la meva mare, de 40, 40 i pico, amb nens una mica joves, petits, que ens van aguantar el tipus, perquè eren més joves i de com passa. Però, són de 40 anys o 40. No sé, que van morir dues dones de gana. Parlem dels brigadistes internacionals. Brigades. Sí, les brigades. Van venir la brigada Garibaldi. No sé, va ser una tropa molt ben vista. Bueno, porten la fama molt dolenta. Els franquistes els han pintat com la púrria de tot arreu, oi? Aquí sabia que hi havia barreja de tot, oi? Hi havia gent baixa, hi havia molta gent, com a tropa en conjunt, la tropa amb més cultura que ha passat per Torelló. Sí, això és segur. Els que eren els oficials, els oficials que eren gent en carrera, o amb estudis, i aquests els van situar en les cases benestants, molt buscaven que tinguessin cambra de bany. Era un motiu, eh? Però això donava la possibilitat amb les cambres de bany. I ja no estaven contents, eh? Gent que eren, almenys, de dretes, eh? Però quasi bé tots no estaven contents i explicaven coses. Perquè si hi havia algun nen, com que eren gent amb cultura, els ensenyaven al nen, els instruïen i coses així. I jo anava amb l'Enric Rosent, en aquest cas, en aquella època, si era un del... Abans tens un amic, abans tens un altre, i en aquella època anava amb l'Enric Rosent. I anàvem molt amb els internacionals, i anàvem a l'hora del ranxo, i ens anàvem al ranxo allà, al sortir, sobrans d'ells, on entrava a dintre i ens anàvem a menjar. I va ser un dels punts, això al final de l'any 38, eh, que allà vaig anar a menjar molt amb els internacionals. I és com que els hi venia a menjar de l'estranger, em sembla, per ells, en tenien. En tenien idea, podia menjar carn i bé, menjava el que els sobrava, eh? El millor del plat d'ells, eh? Però no miraves gaire prim. I sí que va arribar també el 6 de gener, que era la festa dels infants, tenia la festa de l'infant pels Reis. I van fer una festa pels nens i es van volcar de cara al poble. I després va venir aquell congrés, que jo podria buscar per la premsa, però no ho trobo, no ho he buscat gaire, la veritat és que no ho he buscat. Perquè a vegades diuen Vic, diuen Poder de Torelló, diuen Vic, oi? Sí, perquè Vic és més conegut. Va haver-hi un congrés de...
Per mi va haver un dels darrers congressos abans de marxar d'Espanya. Dels brigadistes internacionals. Dels brigadistes, aquí. Jo també el vaig viure al carrer. I a vegades, la primera vegada, vaig veure un negre. Jo no havia vist mai cap negre. I a vegades, per exemple, a Sant Miquel, hi havia un negre, però un tio ben parit. Alt, va bé, semblava com un xino petit, com es diu, un tio elegant. Un negre que es passejava pels altres, perquè allà, el motiu del congrés, allà van venir tota classe de nacionalitats. Van fer un congrés al Siviano, un dia per telèfon em va dir que algú hi havia entrat, ja no sé, algun nen. Jo no vaig poder. Jo recordo que vaig sempre a dormir al carrer, sempre amb la curiositat de veure què passa. Així que vaig veure, vaig estar al costat, va arribar l'André Martí, que era el principal de tots, un que li deien el carnicero del Batete, que era un de Perpinyà. André Martí era un capitós comunista, era de Perpinyà. Bueno, aquest era el principal dels internacionals. I sí que va arribar allò al carrer de Sant... al capdavall del carrer... al començament del carrer de Sant Miquel, però al capdavant de tot, va arribar amb un cotxe i va baixar. Bueno, jo estava allà al costat i el vaig acompanyar fins al Siviano. Bueno, al costat, vull dir, el vaig acompanyar a un metro d'ell, oi? I, bueno, ells vaig veure l'André Martí. Que deien, és l'André Martí. I després, també recordo, aquell dia, també que va anar al congrés i també el vaig acompanyar, que va arribar una persona d'aspecte molt agradable, però que era un comandant que era txec i que era sec, sec. Que havia quedat sec a la batalla de Boronete, que van dir. Els comentaris que sentia. Això era aquest... cap al final de la guerra. Sí, cap al final, això devia ser. Com això els van retirar de la batalla de l'Ebre, quan hi va haver els fets de Múnich, el tractat de Múnich, amb les forces democràtiques de França i Anglaterra van claudicar davant de Hitler. Després aquí esperaven a veure si es podien, si, bueno, si voltat amb la qüestió internacional, si realment ens van obligar a treure els internacionals. I després van retirar els internacionals del front de l'Ebre. El front de l'Ebre se'n va anar a fer punyates, va haver un error. Bueno, el front de l'Ebre és un error molt important, hi va haver. Bueno, els van treure del front i els van portar per aquí. Sembla que a Sant Guís hi havia alemanys, a Sant Pere hi havia polonesos, com que ja tenien, si que baixaven a Torelló de tant en tant per fixar-se, els polonesos que hi havia. Però aquí el dia que va haver el congrés, després ja van venir representants de totes les brigades. Després s'ha vist que era gent notable, moltes vegades, van passar gent important, les brigades internacionals. Com recorda els darrers dies de la guerra, quan ja se sabia que no... no hi havia res a fer. I a la batalla de l'Ebre, sí que anàvem a buscar cargols, sentim les canonades de lluny, arribàvem a l'Ebre del Segre. Jo rebia molta informació de la guerra, sempre que podia, d'en Pere Vila, que era casat amb la meva cosina. Aquest era una persona espavilada, artista, de la seva manera. Torrelló va tenir èxit. I jo, quan l'aprofitava, festejava amb la meva cosina, però quan venia el que festejava era jo. M'havia d'apartar. M'havia d'apartar perquè jo em vaig explicar tota la de la guerra. I ell, segons diu, en marxa amb ell, va ser sempre al primer front, a primera fila, i deia que no havia tingut mai cap tret. Era cartògraf, i va fer de dibuixant. Jo, els darrers dies, em anava molt tristos. Al final, va caure a Barcelona, i per ràdio, sé que parlaven la radioassociació i en un moment donat ja entren els militars, comencen a parlar en castellà i a dir que s'ha ocupat Barcelona. Bueno, a partir d'aquell moment, no sé si immediatament, van entrar 3 dies seguits a Torelló passant gent amb tota classe de locomoció, amb autobús, amb carro, a peu, amb moto, amb cotxes de carreres. I no sé, i si miraves la carretera Ral, l'altra, la de Sant Hipòlit, des de casa estem alts, fa la impressió que a vegades veies els avions com si m'atrellessin. No sé segur perquè no ho he vist, però veies avions que feien així. No sé si van haver morts o no van haver morts. Allà, potser era un motiu que vinguessin aquí, que vinguessin per allò, perquè per allà potser era perillós. No sé segur, això no ho sé segur. Recorda la gent d'aquí Torelló marxant? Gent d'aquí Torelló marxant? I van passar 3 dies, molt trist, perquè hi havia gent, recordo una dona,
va cantar encurtada, si es va explicar, seria que va parir una noia allà, que és la vida encurtada. Va parir una dona que es va, havia de parir en aquell moment que passava aquí. La van atendre. Aquí recordo una, anaven amb un carro, amb una cara de tísica, una dona empassada, va, sí, records. Van estar tres dies venint molt per posar benzina a Campinyeta, que hi havia un dipòsit de benzina i allà posava. Aquells tres dies, el meu pare, com que després va fer mobilització general, quan havia caigut Barcelona o quan la cosa estava perduda, mobilització general, que volia dir, des de 15 fins a 45 anys. Després agafava el meu pare. El meu pare, tampoc, una persona covarda no és normal, però algú de l'escala que era de Barcelona i això, el van enganyar, que ens hem d'anar, que ens hem vindran a agafar, i, bueno, junt amb dos o tres més, sí, van anar a una casa de viatges que diu Vilanova, sota Sant Salvador, allà. I allà hi van passar els últims 15 dies amagats, i allà esteu, que diu que hi havia 40-50 amagats. Després, a casa, la meva mare, estàvem a Camp Pradell, que és una casa de tres pisos, gran, en aquella època, i en els soterranis, potser equivocadament, perquè es veu una bomba, però fa més mal que està sota, en una casa petita, allà hi havia molta gent del barri. Podíem posar amb el soterrani aquell, hi havia 50 o 60 persones. I durant tres dies, la meva mare, com que hi havia un ambient de por, no em deixava sortir al carrer. El meu pare estava fora, estava en aquesta casa de pagès, i la meva mare no em deixava sortir. Però hi va haver un cas, un dia abans d'entrar, una veïna em va demanar per anar a fer un... anar als menjadors, i els menjadors abans volia passar això. Cap al final de la guerra hi va haver menjadors populars que donaven un àpat per tot, i això era universal, eh? Veus, això és un bon avantatge, veus, cosa bona que feien els rojos. Així és com l'ocís social dels franquistes va ser una enganyifa. Això funcionava. Ens donaven tots els nens, fins a 14 anys, no sé, tots els nens, o nens, un dinar o un sopar, i partien per la meitat del poble. I anava tothom, eh? Des del més ric al més pobre. Doncs alguna veïna, perquè la meva mare no deixava sortir, havia d'anar a fer una gestió aquí. Jo, aprofitant que aquella dona volia fer una gestió, jo em vaig oferir, la meva mare va afluixar, li feia favor amb una altra, vaig sortir. I vaig anar allà. I allà vaig sentir que hi havia la dona d'en Rutxes, em sap què era, i una altra, i encara feien uns comentaris, perquè estava allà amb una escala, que les que era aquí, aquest local, aquí, en aquest local que estem. I hi havia dues aquestes que marxaven i comentaven, bueno, marxem, perquè deien, ja parlàvem de marxar, ens n'anem, però ja tornarem aviat, perquè això ara ve una guerra mundial. I en aquell moment no ho entenia, això no acabava de veure clar, això. Però ell es veu que podia saber una mica més, estan més polititzats pels seus homes i així, i devien saber tot això dels alemanys, i la de Múnich, perquè la de Múnich va anar contra la República, de fet. La gent que tenien més por, van marxar. Això no vol dir que després em van detenir quan van entrar els nacionals, al cap de 15 o 20 dies va venir un dia un transport i van recollir gent del poble, un grup, una colla, de gent més ben significada, però que mai eren els pitjors, diguem-ho així, de matar. Se'ls van portar, em sembla, cap a Figueres. Sembla recordar només un nom, només, un que de la meva edat, un amic que es deia Vilamanyà. Això se li van portar el pare. Jo que recordo que deien, en Vilamanyà se li van portar el pare. I aquí em van matar uns quants, els nacionals. Generalment, gent d'aquests que deien, sí, he tingut un càrrec, però jo més aviat he ajudat. I se'l fan vides, i així és anar. Així deu ser un que es deia Prat, l'altre que es deia Vinyeta, menys aquests dos que van ser afusellats. Aquests dos eren dos que, encara que haguessin participat en la revolució i haguessin tingut algun càrrec, eren bona gent. Però els hi va anar. I a Barcelona conec d'altres, eh? Són gent de Barcelona. Conec una noia que diu La Torre, que li va matar el pare per catalanista. I després, quan vaig venir de parlar, bueno, vaig sentir aquestes dones, vaig fer una gestió que era aquí, en aquesta casa, no sé què, no recordo. Vaig fer una gestió, vaig passar pel pont i vaig badar en el pont estava carregat de trilit, estava minat, el pont de pedra, d'allà del gest, estava minat, i hi havia uns soldats que hi feien guàrdia per peixar-la. I amb aquestes ve l'aviació i bombardeja. A mi em va agafar sobre el pont. Però les bombes van quedar alguna gran sessió que se va obrir una dona i al cap d'un del carrer de la Pau i en el pati de Camp Vidal va morir per allà al carrer de la Pau i a la sessió. Sembla que es va haver un mort, em sembla, o dos.
Però jo, en lloc d'anar cap a casa, perquè estava allà al pont, del pont vaig marxar. Quan vaig sentir una bomba, vaig marxar. I, però en lloc d'anar cap a casa, perquè vaig pensar a casa no podràs moure't, em vaig cap al carrer de la Pau, allà on hi havia les bombes. I allà vaig veure que brunzien per sobre meu les pedres. No, matralla, però no, però pedres i vaig socórrer amb algun portal, més o menys, així. Es va passar. I quan vaig arribar amb la meva mare, desesperada, amb les abraçades, perquè pensava que la va sentir les bombes i ara hi era. I va, no va ser, bueno, va passar un acte emotiu de la meva mare, que es va emocionar una mica quan em va veure. I a l'entrada dels nacionals? L'entrada dels nacionals, espera't. Com la va dir? Sí, no. O sigui, també, bueno, que venien, penso que hi va haver algú, però això els van anar a rebre fins a la caseta, alguns d'aquests que estaven, no, alguns que diuen que estaven, eren franquistes, es havien passat, havien tingut el sentiment franquista, i, però es va dir que va marxar un camió amb tropa, que volien anar cap a Roda, per anar cap a Olot. I van trobar les tropes que venien per allà a la caseta, i allà hi va haver una escaramussa, sembla. I després allà hi ha dos, sé que van dir que en dos tinents els van afusellar al Puig. Allà sí que durant molt temps ja es veia allà, a la casa del Puig de Salí, anant cap al camí, es veia terra, que amb l'herba, va passar un any o dos o tres, que cada vegada que passàvem per allà, o més. En sé que quan anàvem a Espada Mala, que s'hi va casar la meva germana, encara en sé que es veia el senyal, que hi havia, hi va haver dos, que els van, crec que els van afusellar, o sigui, els presoners de guerra. Després, surt al carrer també, a veure què passa, eh? Com sempre. I bueno, soldats, els soldats que van salvar el pont, perquè els veïns els van convèncer que no el volessin, ja era el vint de volar el pont, però els veïns em penso que els van convèncer, però van ser presoners, eh? Els van agafar presoners. Després, jo vaig anar a les Sarrasses, que allà hi havia la primera fila, la primera línia de front, va ser dalt de les Sarrasses. Allà hi havia alguna metralladora, i, bueno, una mica. I des d'allà vaig veure com s'ensenia un anglell. Encara hi havia un anglell, encara veies alguns que eren dels rojos, dels altres. Encara es veien que es movia, es veies algú que es movia. I després, en un moment donat, allà hi havia un dipòsit de benzina, i el van encendre. Això ho vaig veure des de les Sarrasses, vaig veure jo. Després vaig baixar cap a baix, i després vaig veure un grup d'oficials, em sembla, a la plaça Vella, que presumien, bueno, això ja em va ser una decepció, perquè s'ensenyaven coses que havien pres els presoners, coses, objectes personals, eh? Diners, anells i plumes estilogràfiques. I eren oficials franquistes i s'ensenyaven, mira, veus, jo, això, altre. Això s'ha cregut, quina gent. Quina gent que es dediquen a robar coses de poca, bueno, coses, objectes personals de presoners. Després es deia, a darrere ve el camió del menjar, el cas es ve d'allà. Després entrem en un món de corrupció i de... No, però la gent de Torelló com va rebre les tropes franquistes? Oh, alguns amb entusiasme, alguns no. Jo crec fredament, normal. Jo crec que en general no hi va haver ni entusiasme ni rebuig. Hi havia alguns que va ser alcalde, va ser alcalde i em semblava convençut i sabia xerrar una mica al principi, oi? Que es deia Solà, que li faltava una mà. Va, era una persona normal del poble, eh? Que passa en aquells moments, segurament que se sentia franquista. I el van fer alcalde. I a casa seva, la tornada a la vida normal, com...? Home, mira, en aquell moment, esclar, de fet, de la guerra, ve la pau, a la pau. Una pau molt estranya, però perquè allò va ser la gran desgràcia de Catalunya, com a país. El país ja, a partir d'aquí, no hem anat mai més bé. Perquè jo diria que Catalunya va des de... Bueno, el 1714 vam quedar anul·lats. Però vam començar a treballar inclús en el segle XVIII, de mica anar treballant. Al segle XIX ja ve, de mica ve la Renaixença i tots els moviments aquests culturals, oi? El modernisme, el noucentisme, i l'esquerra, i al final arriba la política, i en 200 anys es torna a recuperar Catalunya. Però l'any 39 és una batzegada tan forta que, Déu-n'hi-do, ens en sortirem ara. Van fer un ban que el català
tots els rètols, la majoria dels rètols, que totes les botigues, que la majoria eren en català, els rètols, havien de ser en castellà, però d'immediat, eh? No com ara, que abans no faran una llei a favor del català, si pensen i es discuteix i surten protestes cantons. En aquest temps no. Ha parlat de que l'auxili social va ser una enganyifa. Home, sí, això és una impressió meva, eh? Però és que aquí es va organitzar una cosa... Clar, aquí hi havia molta pobresa, perquè les dones vídues, hi havia dones vídues amb nens, i aquestes dones podien tenir el marit a França, el marit presoner de guerra, un camp de concentració, o la presó, o mort. N'hi havia, eh? Hi havia bastantes. I clar, aquesta gent eren dones que anaven a la fàbrica, però tot i així tenien nens, passava misèria. Es va organitzar l'auxili social, que és una cosa estatal, segurament. I aquí tot allò, bueno, jo sentia dir que algú s'aprofitava, oi? Algú dels que ho administrava anava pels nens a casa seva. Va venir l'any 39, es va fer la primera comunió, la va fer la meva germana, per això ho recordo, la Maria, aquesta que m'ha acompanyat aquí. Aquesta va fer la primera comunió. I és clar, ella va anar vestida d'any de verge, que temps, no sé si es diu encara, perquè d'homes que anaven de verge, que eren llargues i amb vestits bonics i així. I era com una festa, jo va ser la primera festa que vaig celebrar a casa amb una mica de celebració important, encara que em vingui tirat un tret. Però bé, no vaig poder sortir, no vaig poder anar. Però aquest auxili social, que aquell dia jo no vaig poder sortir de casa perquè estava ferit, però després ho vaig veure en processons que feien posteriorment, anaven 30 o 40 nenes amb un vestit de color de rosa, el pobret, net i endreçat, però home, les altres anaven ben mudades i amb l'alegria i l'il·lusió, i aquestes anaven així, una mica forçades, i dient, i aquestes anaven potser 40 o 50, una colla llarga de nens, de nenes. Recordo els nens van ser igual. Però recordo els nens perquè participaven més. Uns vestits tots iguals. Expliqui'm això de que el van ferir. Sí, va, això... El comandant dels nacionals... Va, jo a la falange el primer dia hi vaig anar perquè vaig a Terreu. I un dia em vaig posar una boina i tot. Però va durar un mes, més o menys, eh? Els no ho volien, eh? Els no ho volien, però com que els meus amics la majoria anaven, el primer mes és la fogarada, eh? Perquè hi ha les fogarades, eh? És que potser sí, va haver una mica de fogarada, oi? De ganes d'acabar i una cosa nova. Jo a la franja ja no hi anava, en el sentit d'aquest, anàvem a marcar el pas, va ser, va. Això va durar un mes, eh? Una fogarada, eh? Surto amb la meva mare, normal, al carrer, la meva mare i la meva tia, que era un dia soltera, i allò que passa, anaven juntes i jo amb elles. I passem pel carrer Sant Miquel amunt, i se m'acut pujar, allà hi havia el local de Falange, pujo dalt, i estava en el taulell al costat d'en Garrolera. Això, bueno, que es diu Garrolera. Era al meu costat. Estàvem al capdavall del taulell. Una conversa intrascendent, de passar l'estona, d'entrar, per fer si m'hi havia entrat. Que allà hi havia anat un altre dia, que allà sí que, abans d'aquest, eh? Un altre dia, és a dir, 15 dies abans o més abans, que un dia vaig anar al vespre, i realment estava ple d'armes. D'armes, i jo no hi tenia, fins a les armes no n'hi he tingut mai, al tanto. No, ni m'hi he acostat, però no n'hi he tingut mai afició, ni n'hi tinc ara, tampoc. Però allà, veia que la canalla jugava amb armes. Nanos de 15 i 16 anys, o 6, o 14, a la meva edat, amb armes. Se suposa, sense bala, sí, hi jugaven. Això ja ni m'agradava ni res. Pujo a dalt, al local, em poso el taulell, raonar, i vinc a rolar al meu costat i vinc a parlar de qualsevol cosa. Sí. I bueno, el nen del conserge del local es tira el calaix del taulell i agafa una pistola, que és el seu pare. I ve cap a l'interior i em tira un tret. Jo ni el veia. Grolés que va picar. I es diu, i sí, és veritat, perquè sí que tenia una mica de pólvora a la mà. Una mica. Ell ho va veure i m'ho ha dit ell i jo, va, també, treballant més que un mateix, ho veu més ell mateix.
va picar, perquè jo tirava més amunt, i em suposo així, es va entrar així. Va entrar per la bragueta, pel mig de la bragueta, uns calçotets aquests que s'obren, i va travessar la cuixa. Però no em va, afortunadament, vaig salvar els membres, tota la part sexual, la vaig salvar, passant a tocar, i tot va res, més em va passar la cuixa, però al costat de la femoral, al costat del fèmur, al costat dels nervis principals, que amb aquest cansit vaig estar, afortunadament, de passar per un punt perillós, no? I, bueno, jo, o sigui, la meva reacció va fer un salt, un salt llarg en l'aire, vaig saltar en l'aire. Allà hi havia bastanta gent, 15 o 20 o 30 persones, em van agafar, si un dia vaig trobar la germana Garolera, em va dir que ella hi era, va dir, la germana. I m'ho va recordar, em va dir que ella hi era i que era un dels que va venir a Can Roure. Encara que ella se'n ficava amb el franquista. I quan em va dir, quasi hem set de tres, dic, jo no. Li vaig haver de corregir. I vam anar a Can Roure, que era davant. Bueno, va fer la primera cura, va veure que era una ferida neta, em va donar el teta, va fer una primera cura i es parlava, jo estava ben despert, i mirant a veure què passava i què deien, i si ja anava vic o no, i va dir que no. Després el meu pare va saber que havia ferit el seu fill, i va venir corrents, i com que allà ho vendraven tot, em va agafar així, el coll, així, i em va portar a casa així. I va, afortunadament, m'ha estat, potser 3 setmanes, em vaig curar. I afortunadament vaig tenir sort, perquè va ser una cosa una mica perillosa, però em vaig curar en 3 setmanes. Ara, potser anava tant sempre a redir els soldats, com diu, ara vaig rebre, clar que, però un nen de 5 anys, ara, reacció de la planxa, ningú va venir, no em va venir a veure ningú. Al cap de dies i dies va venir el jutge, que era en Pret del Mau, Pret del Cafè Allà. No, portava un bigot i amb el típic torrelló en aquella època, no, 70 anys, una mica característic. I va venir, és que jo ni havia pensat que hi hagués culpes, perquè realment, home, si un nen de 5 anys fa una cosa així, el pare té culpa de deixar una pistola carregada allà a l'alcance d'un nen. Però ni em van venir a veure, ni es van interessar per res. Allò que passa, per escapolir-se, més el dia va venir, perquè també estava obligat el jutge de pau, i va venir amb un plan de tapar-ho, i de dir, va, està bé. I jo hi vaig estar d'acord, perquè ni sabia que ho dic, que pogués tenir culpa. Jo ho considerava mala sort. Mala sort, i com que em van donar una injecció al tètan, antitetànica, a l'altra banda, i la primera nit, si em feia més mal, perquè l'havien donat molt forta, en aquell temps, ara en sé que no fa res, perquè me l'han donat i no fa res. Però en aquell temps, potser sí, si em feia més mal, la cama aquesta, la ferida va seguir, però aquesta que em van donar aquí, feia més mal la del tètanos que el primer dia. I com que només va ser travessar la carn, es va curar fàcilment. Els primers dies han acabat de la guerra, quan es munt de Falange, vostè ha dit que allà al local hi havia molta gent. Sí, bé, allò al local era com allò era un cafè, diguem-ho així, era un local de cafè. Allà els primers dies feien discursos retòrics, oi? Hi havia alguns franquistes, sempre hi ha gent cosent, i allà per hi havia, perquè per els morts o perquè venien travessat a l'altra banda, i algun tornava, algun venia entusiasmat i feien mítings i discursos, oi? I recordo una que em feia, com ara els noms, i la nit d'Ullastre, aquest tipus de discursos buits a la flanja, aquella retòrica tan repetida sempre, però bé... En català o en castellà? No, en castellà, tant dur. No, en castellà, eh? No, parlava en català, perquè aquí el torneu tot parlar català. Els de flanja també, tothom parlava català. Però els discursos no, els discursos en castellà. I després el castellà ja ha dit que aquí en 4 dies, no, en 24 hores, tots els retos fora. I tot l'escrit en castellà. I després, a l'església, en castellà. Aquesta gent que es va posar a falange, a manar i així, tenien via lliure o... Algú els hi plantava cara o si no estaves d'acord, què havies de fer? Jo, com que tampoc em vaig plantar en contra, perquè segueixes el corrent.
i patint, no tenia prou sentiments en contra. Ara jo vaig despertar molt ràpidament, eh? No diria el primer mes, perquè el primer mes segueixes. Però al cap de 2 o 3 mesos ja, si sí, la Guerra Mundial, que discutia amb els amics, ja en sentia la partida dels aliats, llegir el destino i un treu revés i alguns pocs que pocs eren a favor dels alemanys, jo em decantava pels aliats per la democràcia. Al final hi havia molts germanòfils, eh? Sobretot quan guanyaven, eh? Ara, aquí la Flange no va tenir influència, però no va tenir cap, no va tenir influència, diguem, cultural. Ara, franquisme social sí que n'hi havia, perquè, home, després de la guerra i tantes calamitats i inseguretat, esclar, la gent ja s'acomoda, s'adapta al que hi ha. Oi? Va venir l'1 d'abril, que era la Festa de la Victòria, van fer posar llums tot el poble, allò, bombetes, bueno, tot el poble. Van fer una enramada, van fer celebrar-ho. Ara, la Falange, aquí va haver, a la postguerra, 2 moviments, o dues fonts d'intenció cultural, que era la Falange i l'Església. La Falange, res. Bueno, 4 discursos al principi, però aquí van ser sempre una minoria comptada. Eh? Feien molts desfiles al principi. Sí, però bueno, sí, però la canalla, el primer mes, podem fer anar 3 o 4, eh? Sí, sí. 3 o 4 vegades, eh? Poc. Però fer-li, bueno, m'has de fer soldat. Després, quan jo vaig treballar, que era l'any 43, fent anar els aprenents, però després ja van tombar també el camp de futbol, a fer l'instrucció militar, doncs ho feia a la Flange, però per ordre governamental, eh? Una mica era per preparar la gent ja, fer una preinstrucció militar. I després feia una mica de latisme allà, poc o molt, eh? Però m'ho fet, ara em vaig tancar el braç. Vaig fer un salt de perxa per primera vegada a la vida, però com que estava tan mal arreglat que a terra ara està ple de matalassos i coses toves, allà ara vaig una mica de sorra aixafada, un parell de centímetres de sorra. Després vaig acabar amb el peu, amb la mà torta, i vaig tancar el radi. Va passar gana després de la guerra? No tanta. Una mica sí. Anaven justos, però la guerra forta, la gana forta per la guerra. Home, i en tals coses vaig anar a estudiar a Manlleu, intern. I clar, el fet d'estar intern, no diré que anéssim amb l'abundància, però almenys el menjar normal estava assegurat. A més, allà al col·legi, que hi havia tot gent benestant, eh? És que és curiós, a Manlleu, i al col·legi no estic pas content, eh? Si has de parlar al col·legi de Manlleu, no n'estic gens content. Pitjor de tot, perquè, bueno, per diversos motius, però ens van enganyar. Aquí, una altra vegada, que tinc un engany a la vida, important. Perquè era un col·legi que tenia prestigi, abans, que li venia d'abans. Però venien gent que eren de la Seu d'Urgell, d'Andorra, d'Igualada, de Vilanova i la Geltrú. Venien, i tots eren gent, els interns, gent benestant, generalment gent que tenia negoci a casa. Jo ja vaig adquirir 2 complexos, el de pobre i el de ruc. Per tot, que van durar, eh? El de pobre, perquè resultava que a casa anaven justets, feien un esforç per anar al col·legi, però els altres tots eren gent que tenien negoci, quasi tots, eh? Els interns, eh? I alguns importants, eh? Alguns. I un de Parejà, que era important, de Igualada, que és en Vives Vidal, una gran indústria, però ha tingut més tard un tal llador de Igualada. Sí, alguns eren rics, eh? De família rica. Però jo no ho era, i després vaig poder explicar. Però el col·legi i l'engany és que aquí ens van ensenyar, bueno, el seu ensenyament propi d'ells, que tenien marcat ells, el seu programa, però portaven ressentiment. Després tenien tot concentrat, el més bo, havien portat al col·legi de la Bona Nova, que allà anava la més selecta. Però el Manlleu deixaven abandonat i els germanos, no eren, la veritat, no eren bons. Eren memorístic, ensenyaven memorístic, cal·ligrafia, i els destacàvem amb números. Perquè quan fèiem problemes, el primer, l'única cosa. Però escrivint, no sabia escriure, però no tenia actitud literària, diguem, ni vint de Ripoll, molts. Ho dic això perquè n'hi havia un que sabia escriure de Ripoll, que tenia l'actitud. Reducció ja en fèiem una cada setmana, però no tenia
Bueno, jo sé que no. I entremig de tot va haver-hi l'aiguat. Com el va viure l'aiguat? El vaig viure a Manlleu, al col·legi de Manlleu. Però tens perifèsies. Vam estar, jo molt tranquil, perquè no tinc, ja no tenia por, ja no sé si en tinc, però en aquella època tampoc. No en tenia. Perquè vam anar, dir que havíem sortit de passeig, no sé per quin motiu, no sé si dic jocs, i ens va agafar un xàfec a la tarda quan tornàvem, pensar, se suposa que era el màxim, perquè va venir l'intenció. O sigui que un xàfec que va ser el màxim. Vam arribar a xops, a col·legi, bueno, encara era el vespre, vam poder sopar i anem al llit. Però a les dues de la nit començàvem a sentir socors, socors i crits. I resultava que era Manlleu, coneixeu Manlleu, sí, el carrer antic de l'Ari, que diuen, doncs, d'aquest carrer. Bueno, les cases de davant, allà, bueno, és que allà també va estar l'aigua, va arribar, nosaltres vam anar al que diuen el patronat. Es van portar, quan, un cop va ser demostrat que hi havia la inundació, que era molt grossa, ens van portar al patronat, és el col·legi al costat, que va pagar el senyor Sangles, que se'n van fotre els germans. Bueno, si ja havia estat aquí, també. Però es van portar allà perquè van considerar que era el més sòlid que hi havia. I des d'allà tiraven cordes a les cases del davant, perquè allà es van aturar algunes cases davant, i la gent es tirava de l'aigua i amb cordes, però jo sí que se'm va aterrar una distància més d'aquí, la paret que hi havia se'm va esquerdar. Un moment és que es va ensorrar la casa del costat. La casa del costat va caure tota sencera i la paret que tenia un metre i mig ensorrarà, però jo estava molt tranquil, no sé. No acostumo a tenir por. Quan tinc ferides no acostumo a tenir por. I després em salva, a vegades, perquè tinc serenitat. Em salva o no em salva. Després van sortir el dematí, amb aigua aquí i cap a Torelló a peu. Vam sortir encara amb aigua fins aquí a la cintura. Ara, el meu pare i la meva germana, la gran, estaven al tren que va quedar penjat aquí, aquí al terraplè, aquí als tres ponts, i va un tren que més va amb un encendor de Ripoll, que va sortir i va caure l'aigua. Però els altres van poder tornar enrere i després, per darrere del tren, baixar i anar a peu i amb uns torrents d'aigua. I hi havia el meu pare i la meva germana, que per poc també quedo orfe. I la una no, perquè estava a casa dels meus oncles. La petita és a casa, els altres venien de Barcelona, la meva germana gran i els meus pares. Es van salvar, bueno, van salvar així. Però vull que ells siguem allà a Manlleu, hi havia en Cotrina, perquè estava en els amics meus de la meva classe. En Cotrina encara és mort, estava aquí a la casa de les Pujan Creades, la seva germana, va caure de dalt, resulta que es va ensorrar a casa, i va baixar un pis sencer i el tifus. Però bé, es va salvar. I després en Santiago Vergés tenia el molí vora el riu. També es van salvar tota la família. Però se'ls va portar a la casa, també. O sigui, estàvem allà i tots passaven perills a fora. I vostè com va arribar a Torelló, com va veure el poble? Home, desfet, és que 64 morts, crec que hi va haver, ja, més o menys, 64 morts. I el carrer de Sant Antoni tot aterrat, i encara amb sort que van anar acumulant la gent, encara van salvar, podia morir més gent. Hi ha un cas curiós, que el que va salvar les monges va aterrar al final. Però abans d'enterrar-se, hi havia un que acabava de sortir de la presó, un tipus jove, atrevit, valent, valent de caràcter, en Sergi de Terri Cabres, de Cal Ferrer. I aquest és el que va salvar les monges, que era un anticlerical. Un anticlerical en plan de valentia i jove, que van de sortir de la presó, és el que salva les monges. Ara les monges, que eren les carmelites, aquest col·legi es va acabar, es van venir unes que va portar el doctor Perelló, que era el doctor Perelló, que era el bisbe de Vic, mallorquí, que va portar els Sagrats Cors, que era una ordre fundada per ell a Mallorca. Quina va ser la seva primera feina? La primera feina? Molt dolenta. Molt dolenta. Bueno, és que de Manlleu em vaig sortir esgarrat, jo. Perquè, sobretot, enganyat. Perquè allà donava la sensació, havies fet 3 anys allà, que a vegades els col·legis, els tens propis d'allà, i allà enganyat, perquè semblava que donava la sensació que ja ho sabies tot, que és un home ja preparat per anar al món, però, cony, els que tenien un negoci a casa seva, potser sí. O sigui, per posar els comptes d'un negoci, oi? Potser sí, i una mica de cultura general, això. Però, home, però no hi havia continuïtat. I per mi, jo el que m'interessava era continuïtat. Aquí, molt malament va anar, perquè jo m'hauria interessat
Arribar a casa, no tenia res i pensar què vull. Però arribar a casa i el veí de sota, un pare pedaç, ja em tenia feina. I arribo un divendres i el dilluns vaig anar a treballar a Can Torreta. Em pujo al descrivent. I vaig treballar mig any. I allà, descrivent allà, bueno, gent normal, tant jo, no? Però avui dia no en sabia, perquè no m'agrada fer descrivent. És el que detesto més, la vida. I després, al cap de mig any, anava al banc a fer un tràmit, al banc per ells, i allà també, mig any abans, ja havíem pescat un altre que es diu Vila. Un que estava a Vila, que és mort també. Aquest també el van pescar, que em pujava, va ser al banc. I després vaig allà, i un que estava a Segués, que era el director del banc, també em diu, escolta, t'interessa entrar aquí? El banc és clar, i vaig entrar al banc. Ara, el banc ja és una altra història, després, el millor que allò, sí. I el banc tenia molta història i el meu va ser un fracàs. Ara, quan vaig a Barcelona, vaig estudiar 4 anys de banca a la universitat. I, bueno, aquí en teníem una història llarga i personal, de problemes personals i d'intrigues i de coses. Recorda maquis aquí a la zona? Sí, l'any 44 van venir, sobretot per les muntanyes. I els, bueno, a vegades em vaig a algun que deien, jo que baixava i deien, n'hem agafat un i el veies. Però pocs. Hi havia soldats guàrdies civils? Sí, va venir molta tropa, aquella època va venir molta tropa. Va venir una tropa de Galícia, per exemple, que els van portar, vam arribar espantats, perquè venien de Galícia i parlava gallec. Era un regiment que tots parlaven gallec, anava a la vall, senties gallec. I aquests van arribar, no van estar gaire, van estar, estaven espantats perquè es pensaven que els portaven de Galícia aquí i aquí que hi havia màquins, que anaven a un lloc perillós. L'any 47 es va fer un referèndum. Sí, l'any 47 era, molt bé, és quan hi va haver la retirada d'ambaixadors i es va fer un referèndum si es volia Franco, si Franco no, una cosa per l'estil, no sé què. Bueno, el meu pare, el van comptar amb ell per anar a una taula, que no sé si anava d'interventor, bueno, vivia en desordre, o si anava de secretari de taula, no sé què. Sí, el meu pare hi va anar. El meu pare era una persona normal, altra, bueno, més aviat, honrada, bueno, això sí. Honrada, es pot dir, i honesta i demòcrata. El que va dir, jo sé pel meu pare, que va ser un escàndol, sobre aquest tipus d'eleccions de dictadura, el 99% que sí, o que s'hi sembla. El meu pare diu, però l'escandalós, i ell ho va presenciar, que fas el que no va dir-ho allà en públic, perquè amb coses que potser no es poden dir, bueno, es pot dir, però t'has de comprovar que no val la pena, perquè està tot tan podrit, quan està tan podrit, que vol salvar, oi? Però ell diu, entrava algun de sospitós o així, traien la papereta, deien, què ha votat aquest ximple, aviam què diu. I traien la papereta i la miraven, i bueno, una falta de serietat. I recordo, em sap que és veritat, que l'únic poble que va sortir, que no, va ser un d'Esquiu, de tot Catalunya. Un d'esquí va sortir que no, i no sé per què. I vostè recorda haver anat a votar, vostè? Sí, que el dia és la primera vegada que vaig votar. Home, jo vaig votar que no, perquè en Franco, realment, Bueno, en Franco és la persona, si jo ho diu una persona al món, ha estat en Franco. I en quins aspectes a nivell personal es va sentir represaliat? Home, que sobretot de país. Home, jo estava pujat en català, considerava Catalunya la meva pàtria. És que Catalunya... És que aquí tot el món era català, abans se sentia. És que no és com ara, que realment, que si ets espanyol ets català. Bé, espanyol també ho eren la gent, però sense problema. Però el primer que tenen és que són català. Tothom, jo dic, inclús els de Franja. I gent que es passaven amb en Franco allà eren considerats catalans. I l'Església quin paper va tenir? A l'Església és una altra qüestió. L'altra institució important, perquè la Franja no va tenir cap èxit, Però allò, el sentit cultural, nulitat total, d'èxit. L'Església és una altra qüestió. L'Església sí que va tenir. Al principi parlava castellà perquè els van obligar. No, els beneficiats, aquests capellans vells beneficiats que no tenien cultura, no sabien parlar. Jo recordo una vegada que van dir, per demostrar el sentit de l'autoritat que havia tingut de Déu, sé que no sé mai, no sé què deia, perquè és ver que Franco és Dios, Dios és Franco. I fiquem Déu i Franco és Dios. Després ser mossèn Piques, l'altre rector, però aquest ja és més tard, ja. I t'explicava la Bíblia, i bueno, allò, els anys antigos, tal com diu el peu de la lletra de la Bíblia,
està de la Gènesi, que fa 5.000 anys, que fa allò del diluvi universal, 4.000, però predicava tranquil·lament amb tots els adjuts, eh? Però això és a part. El primer, en castellà, parlaven en castellà. Ara, posteriorment, van venir vicaris. No, al començament hi havia un rector, a Torrelló, que deia Alta Riba, si no m'equivoco, que va ser un bon rector, un home seriós, i una persona seriosa i espavilada, que donava la talla per Torrelló. Però el seu nebot, que era el vicari, es deia Riba, que era un presumit. Això són opinions, i les opinions d'ahir. Però aquest era un presumit. Aquest va fer la primera missa, va venir de tinent, i va fer la primera missa de campanya a la plaça Nova, en Riba. I aquest és un home que tenia pretensions. Va fundar, la seva pretensió era, va fundar una ordre de monges, que més vols, de sobrant, vull dir, eh? Tantes monges que hi ha, que ara va fundar una ordre de monges. O sigui que va estar fora de tot, eh? Però vull dir, aquí, doncs, ara, després van anar venint capellans, que generalment van ser catalanistes, eh? Sota els vicaris, gent jove, catalanistes, i formaven amb sentit de catalanitat. Aquí va haver un capellà després, que va ser molt popular, que és mossèn Anton Duran i Budiol, que va ser molt popular. Va fer molt amic, per exemple, d'en Camprodon i de l'Eudald Vila, aquests dit dos, perquè sé que eren molt amics, i que el van veure. Aquest, molt bé, es feia popular, però també tenia un defecte. Bueno, aquest d'en Riba, pitjor, perquè arriben els Reis, i Riba va fer parlar els Reis en castellà, aquest Riba, eh? El Paque, allà. Però aquest, no sé, Duran tenia un defecte, que era el mateix defecte que el bisbe de Vic, el doctor Masnou. Una persona intel·ligent, bona, molt catalanista, però tenia el defecte de la Maria del Vall. I el mossèn Anton, que era tan popular, jo diria que també. Perquè aquí feien una columna que anava en castellà, el full parroquial, que deia Ojo a Vizor. I quan feien alguna rebella, que diria, vaja, Sibiano, que era un cafè molt bonic, que hi havia, que no l'heu vist, perquè era un cafè el millor del poble, com a estructura, és fet de marbre, està molt bé. Aquell que deia una columna que deia Ojo a Vizor, i ja denunciava que havia anat a ballar. I que havia anat a treballar amb una rebella, eh? I així és de gent coneguda, això, eh? Però no ho volien. És que, i el bisbe de Vic, que seguia la mateixa veta, un llibre que deia Bailamos, no bailamos. I em van llegir tota la instrucció de l'Església en aquella època, és que només hi havia un pecat, el sexe. Ara al revés, ara el sexe no és pecat, val tot. En aquella època no volia res, perquè sempre era matèria greu. Una de les condicions per ser pecat mortal, en qüestió de sexe, un pensament, un mal pensament, una imaginació. Ara fan la gran propaganda que s'ha de tenir imaginació, que s'ha de tenir fantasia sexual, eh? Doncs en aquella època tot era pecat mortal. Realment clavava molt fort cosa. Millor entre esgarrar molt pels estudis. I clavàvem aquests complexos de sexe, que Torrelló no els tenia, perquè aquí abans d'anar-hi seguia la veta del pop normal. I allà tallaven en sec. O en sec no, perquè no podien. Però quasi bé. Però bueno, la prèdica sempre contra el sexe, ara podies robar i matar, eh? Perquè això no en parlaven. Però les presons franquistes mataven i era ben vist. I anaven capellans a ajudar-los a matar. I a robar hi havia l'estraperlo i la corrupció, perquè allà era l'època característica fins a l'any 50, sempre, però fins a l'any 56, que és l'època que va parlar la Franja, fins a l'any 56, la corrupció. Tot eren cupos, vull dir que estava molt, era molt malament, eh? Cupos. Després, aquí van venir com a capellans, vull dir, van actuar bé amb el sentit de catalanitat, l'Acció Catòlica, jo hi anava, jo no era d'Acció Catòlica, em vaig fer una temporada perquè un amic m'hi va ficar, sense voler, que era en casa nova. M'hi va ficar de secretari i vaig fer un paper que jo no el sentia. Però jo hi anava sense ser una d'Acció Catòlica, però anava als cercles d'estudis que feien cop la setmana i acostumaven a venir gent de Vic, capellans de Vic, joves, molts amb estudis, i explicaven seriosament la teologia, la filosofia, des del punt de vista catòlic, però anava a llegir el pensament. I, per tant, anaves allà i es podia discutir, més o menys, fins als límits, i allò estava bé. És la cultura més seriosa que es feia, eren els cercles d'estudis.
va venir dos personatges especials aquí a Torelló, també. Un, el mossèn Capó, un mallorquí, que va crear De Colores, o Cursets de Cristindat. Cursets de Cristindat, perquè encara corren pel món. Els bisbes no ho volien. Va trobar un de Ciutat Real que el va protegir. Aquest feia una cosa molt curiosa. Aquí anaven a Casa Nova, em sembla, una casa de pagès per aquí a Vinyoles, bueno, un lloc que ho feien, oi? I anava allà. I feien unes sessions de xoc. Anava, feien, buscaven els nois pecadors del poble, els famosos, oi? Els puteros, els més coneguts per anar amb putes i més d'allò. Els feien unes sessions de xoc i els feien confessar en públic. I allà sortien algun noi que estava tip d'anar amb dones contínuament, oi? Que tenia mala fama amb aquest sentit de veure-hi dones. I anava allà i havia fet una confessió general i després anava a comprar cada dia. Combregar cada dia. Suposo que es devia acabar, que es devia anar. Però per una temporada anava cada dia. Era una cosa així de xoc, una cosa estudiada. Això ho va fer mallorquí i després m'han dit cursets de cristiandat, que encara duren, però una mica més seriós. I després va arribar l'Opus Dei. Qui va venir també més tard, el 47-48, anem tants a Don Florentino Sánchez Vella, que era el d'Espanya, era el conciliari d'Espanya de l'Opus Dei. I va arribar aquí com ha arribat tots els pobles. Aquí a mi em van cridar a la rectoria. I em van cridar amb dos o tres. Triaven els nois que els semblaven una mica espavilats per dir una cosa. No sé si ho puc contar o no, però bueno. O bon noi, més o menys. Tens una idea. I doncs em van cridar també. I van fer la propaganda. Així. Més tard vaig tenir contactes. I després els vaig engegar a passeig. A Barcelona també vaig tenir contactes. La gent va quedar molt marcada. La gent de si era d'un lloc, era d'un altre, si havia guanyat, havia perdut, si... No, en Seu Sosemín a casa seva. El que patia, patia. I el que no patia, no patia. Hi havia l'estraper-lo. I la gent anava per guanyar diners. Hi havia molta feina, Torelló, eh? Clar, 7-8 contem des de la Mambla fins a la Farga, la Cambra. Compte quantes fàbriques, potser hi ha 10 fàbriques, potser hi havia. Hi havia molta feina, moltes, però... Moltes fàbriques, però havia... poc menjar. No, sí, hi havia... Molta feina, moltes indústries, com que estava per construir tot, hi havia feina. Després hi havia torneries, tres de grans, que eren subsidiàries del tèxtil. Després, potser 40 o 50 de petites. Hi havia feina. Després, metal·lúrgiques, la Vitri, la Farga, la Cambra, totes aquestes, bueno, diguem, i d'altres de petites que treballaven també fent maquinària pels torners i per tant, metal·lúrgiques. Hi havia molta indústria i així és un petit. Ara, la gent treballava moltes hores i guanyava poc. Salaris petits i moltes hores de treball. Perquè generalment era costum treballar i fer les hores, allò de les 48 hores, era una quimera, això havia desaparegut. Eh? Es treballava fins que podies i, quan, i si en un lloc tenies 48 hores havies de buscar-te una altra feina. Eh? Els que eren empleats a portar comptes a una altra casa petita. Els que els operaris, va, tot arreu, són les 48 hores, és una quimera, eh? Tot, entre el 40 i el 50 es treballava més. Es treballava i es guanyava poc. I després hi havia els que passaven, hi havia els rics i els pobres. Els nois encara, els nois no hi havia tanta diferència. Els nois molta. Les noies, això hi ha... I uns quants espavilats van fer molts de quartos amb l'estat. Bueno, clar, hi havia l'estaperro. Però això, sabent que Barcelona és l'engròs, i aquí feien petit, no sé si hi havia tant. Sí, aquí a l'Ajuntament, jo no ho sé. Sí, pot ser, però aquí entraries. Sí, sí, hi havia corrupció, això no cal dir-ho, eh? Jo sé que en Pere Vila, clar, que ell era d'esquerres, eh? Però el van fer d'Ajuntament els amics. I sé que aquest fill va ser cosí meu, polític, va cosí. I a mi això m'agradava, perquè va, tens un cosí, perquè encara que fos polític, però m'entenia molt. M'entenia molt i li havia fet explicar tota la guerra i tota la postguerra i tot això. Però sí que va dimitir. Va entrar a l'Ajuntament i al cap de mitjà va dimitir. Potser perquè va haver coses que no li agradaven, eh? Va dimitir. El van ficar amics seus que eren franquistes, eh? I a l'Església no en deia res d'aquestes coses? A l'Església, res. L'Església tenia el sexe. Fora el sexe, robar i matar, els ulls tapats i, home, potser mirar tot. El mossèn Anton, aquest, que tenia la mania del ball, era una persona molt popular aquí a Torelló, i qui va haver l'assumpte dels lluminaires. Però... Què li sembla que ara, avui en dia, tornem
a recuperar el tema aquest de la Guerra Civil i que volem que se'n torni a parlar. O que se'n parli, vaja. Ah, mira, bé. Bé, home, per mi és la cosa més important de la meva vida que he viscut. És impactant, però a més no impactant, que passa amb unes conseqüències terribles pel meu país, jo quan dic el meu bisbe de Catalunya, i per Catalunya desastrós, tornar a començar de zero, però ara amb els problemes de la immigració, i els internacionalistes també. I no, bueno, sempre m'agraden les persones, si entenem on vulguin, puc ser amic de tothom. No, tinc, no és que tingui cap mania en aquest sentit. Ara, clar, el que el país com a identitat pot perdre. Exercici espiritual. Digue, amb els de Batlló hi vaig anar dues o tres vegades, cada any, almenys els dos anys últims, va estar tres anys, dos anys últims, del pare Claret. Però allà, bueno, feia els exercicis de Sant Ignasi, oi? Feia vida de frare, jo també, inclús m'agradava, veu, adaptar-me allò, a vida austera i aquella cosa. Ara et predicaven la por, el purgatori, l'infern, l'eternitat, aquelles coses, oi? No sé si us coneixeu els exercicis espirituals, perquè ara no estan de moda, però en aquell temps es feien i també ho feien, no entenent la missió, es feien públicament aquí, eh? Aquí venien uns missioners jesuïtes, el que fos, i ho feien, però eren prèdiques obertes. Ara, jo havia anat tres dies, el pare Claret havia, els claretians havia, tres anys, i allà, però al final trobaves el savi, el pare, el més important, allà el pare Guadé, que era el director d'allà, t'abraçava, feia fer una confessió general, galta contra galta, i allà havia de sortir totes les teves culpes, i va, però has de dir, escoll, perquè hi ha tanta, tanta carnalitat, tanta abraçada. Buscaven l'emoció, oi? Eh? I era més una persona intel·ligent, segurament. Va, això una. Ara, una altra. Una que és més... L'altra és escandalosa, eh? Una que me n'he sentit sempre, me n'he culpat jo. Aquí em van cridar els de Quitró, jo, la bona gent, va, la secció catòlica de Quitró, els coneguts d'aquí, oi? Va, em van dir, això ja era cap a l'any 50, suposo, va, cap a l'any 50. Vaig anar a Vic amb uns exercicis espirituals, també. I aquí el portava els lobos, aquest Don Florentino Sánchez Vella, que es movia com un... com si fos Sant Pau, que no parava, i devia fer els exercicis, però es bellugava i anava a cada poble, i així no parava per fer l'apostolat o bueno, fent la promoció de la seu. Després allà hi havia un altre, que era un xicot, un acompanyant, Julián Errant, i aquest arriba de cardenal. Però allà aquest feia d'ajudant i et venia a l'habitació i et deixava un escrit, allò de recomanació, i et venia de tu a tu perquè també t'expliquessis, oi? Eh? I t'expliquessis i després et deixava alguna frase de confort o de tirar endavant i coses així. I buscava. I ara, quan sortia, era presumit, perquè després no havia acabat la carrera. Estudiava de metge, em sembla, de psiquiatre, i anava amb un barret cordobès, i anava a veure qualsevol noi de Vic, com que era un tipus més aviat elegant, simpàtic, qualsevol noi se'l podia mirar, oi? Anava al Colón, l'havíem acompanyat al Colón, i va, per Vic una mica. Però aquest ha arribat a Cardenal. Ara que llegeixo que li ha anat, ja fa anys, ja com és. Ara ja l'han jubilat perquè ha fet 75 anys. Bé, però aquest encara no és aquest el problema, perquè ells no m'han agradat. Però hi havia un, que es deia Pare Coromines, que és del Cor de Maria. Un dia em va escandalitzar i me n'he recordat sempre i em penedeixo de no haver-ho denunciat al moment. Perquè va fer una exposició dins d'uns exercicis espirituals que es busca la santedat i va, amb tota la tranquil·litat del món, ens va explicar un exemple. L'exemple consistia que ell havia estat... perquè ell havia fet la guerra de soldat, Juan Franco, l'havia passat, i després va fer capellà a l'acabar. I això semblava que ell ho havia viscut a Morella, València. Va arribar a Morella amb les tropes franquistes i allà van fer... hi va haver una batalla que va costar conquerir el castell. Es veu que va representar uns quantes morts, diguem, pels franquistes, eh? I el general com anava, estava molt enfadat. I ja van agafar a dalt tres presoners, així us ho explicava, tres presoners que els van trobar dalt al castell,
I el general enfadat diu, demà de matí aquests tres són fusillats. Com que presoners de guerra, fusillats, crim de guerra. Eh? Tant, això explicat per un capellà. Però després, explica, hi va un capellà de l'exèrcit, sí, un capellà, i veu que un porta un escapulari. I després diu, ok, aquest que porta un escapulari és catòlic i aquest doncs no ha de morir. I aquest ho va dir al general i aquest no el van matar. Però quin era l'ensenyament, la moral que explicava aquest pare Coromines? Que portava un escapulari i salvava de la vida. Ara, fer un crim de guerra, tranquil. Un crim de guerra, fer un presoner és un presoner. Les lleis de la guerra no els maten els presoners. Doncs allà, els van afusellar l'endemà, quan van fer aquí el fuig, en van matar dos, els van afusellar l'endemà, explicar per ell, per un capellà, són uns exercicis espirituals. Això, tota la vida ho he recordat com un escàndol, i em penedeix no haver alçat allà, però costa a vegades fer anar contra el que és l'autoritat en un moment donat, però m'ho anava per dir, no? Ara constarà aquí. Deixem aquí, Josep? Com vulgueu. Vinga, moltes mercès. Bueno, Déu-n'hi-do, 3 hores, eh? Sí.